Les infermeres són molt importants. Primer perquè són part de la formació de qualsevol metge. En les residències són fonamentals quan t'expliquen coses que a vegades que són d'aplicació pràctica. Ja no la teoria i els llibres, sinó la pràctica. Però a més són les mestres del cuidar, de la cura i de l'avaluació. I això moltes vegades els altres ho hem copiat. Com evaluen globalment a les persones. I per últim, la continuïtat de la cura. Felicito la seva manera d'avaluar i d'intervindre. Els infermers sempre han estat a primera línia i sempre ho estan, ja que un pacient quan arriba a l'hospital el que el rep i està allà esperant-ho és l'infermer i considero que és un pont de connexió la figura de l'infermer entre l'usuari i la resta de l'equip. Para mí los hospitales son como seres vivos, siempre hay personas cuidando de otras personas y en ese sentido el personal de enfermería es el que está siempre ahí, a todas las horas, cuidando de otras personas. Y en ese sentido para mí son el alma de los hospitales, el verdadero alma. Yo las venero, Nuestras enfermeras se merecen todo. Por la delicadeza, el cariño y el amor que tratan a nuestros pacientes, saberlos escuchar. Les hemos transmitido la hospitalidad, entonces ellos trabajan con nuestro carisma de hospitalidad. Para mí son infatigables, pero sobre todo creo que son las profesionales que mejor detectan las necesidades reales, aquí y ahora, de los pacientes. Para mí, enfermería es capacidad de entrega, humanidad y una pieza clave dentro de nuestra institución. Son todas aquellas personas que con sus cuidados contribuyen en nuestra recuperación y autonomía. Gracias por estar siempre.